ben a prop de Nadal, hem de dir que la humanitat reneixi obrint noves rutes. En paraules referides a la història com a mestre de la vida, el papa francès mos fa mirar cap endavant perquè sapiguem treure de tot el que estem vivint una lliçó ben apresa. Aquests són uns moments en els quals s'ha de reactivar l'esperança i anar contagiant els motius que mos hi empenyen. Una lliçó que, com dic, en aquests moments de pandèmia, mos estem demanant amb urgència una més gran responsabilitat per evitar que s'estengui encara més la malaltia, que amb diverses intensitats afecta a tota la humanitat. El temps de festes que estem a punt de viure ha de ser una nova oportunitat per una nova forma de néixer de nou, que sempre hi som a temps. El papa Francesc, a l'encíclica Fratelli Tutti, adverteix, citant un text de l'anterior encíclica, Laudato Si, que l'obsessió per un estil de vida consumista, sobretot quan només uns pocs puguin sostenir-lo, tan sols podrà provocar violència i destrucció recíproca. I mos convida a reflexionar sobre el futur per prevenir-lo. Diu que, passada la crisi sanitària, la pitjor reacció seria la de caure encara més amb una febre consumista i en noves formes d'autopreservació egoista. De fet, la crisi econòmica provocada pel coronavirus no dona per moltes alegries i més bé priva d'exageracions consumistes. Provocar-nos mútuament amb despeses supèrflues seria un declarat insult en els qui passen més necessitat. Em sembla important compartir aquests desitjos del papa Francesc i fer-los nostres en un moment en el qual la lliçó de la història mos ha d'ajudar. Tant de bo, diu ell, que a la fi ja no hi siguin els altres, sinó només un nosaltres. Tant de bo que no es tracti d'un episodi sever de la història del qual no hàgim estat capaços d'aprendre. Tant de bo que no mos oblidem de la gent gran que van morir per falta de respiradors, en part com a resultat de sistemes de salut desmantellats any rere any. Tant de bo que tant de dolor no sigui inútil, que donem un salt cap a una nova forma de vida i puguem descobrir definitivament que mos necessitam i mos devem els uns en els altres, perquè la humanitat pugui reneixer amb tots els rostres, amb totes les mans, amb totes les veus, més enllà de les fronteres que hem creat. Amb tota aquesta visió, fa una aposta per recuperar la passió compartida per una comunitat de pertinença i de solidaritat, a la qual destinar temps, esforç i béns. Si no ho aconseguim, segueix dient, la il·lusió global que mos enganya caurà ruïnosament i deixarà moltes persones a mercè de la nàusea i del buit. Escrit profètic de l'Advent, ja a punt de les festes de Nadal, mos demana l'esforç d'obrir cada dia noves rutes, crear nous camins de convivència en pau per transitar-hi sempre millor.